S'ha inaugurat la placeta de Dolors Palau i Roure al Guinardó, amb un acte festiu organitzat per l'Escola Parc del Guinardó. Aquest espai, situat entre els carrers de Telègraf i Doctor Cadevall, es va urbanitzar al mandat anterior, però fins ara no tenia nom. L'escola, juntament amb el grup d'estudis històrics El Pou, van promoure que es posés el nom de qui va ser directora del centre durant 4 dècades. Viatjava molt, tenia molta influència el seu marit a nivell polític i llavors era una persona que s'innomava molt, que buscava moltes noves tècniques pedagògiques amb De Crolí, Montessori, a nivell artístic, de música, i va fer que l'escola es treballés d'aquesta manera. Dolors Palau, que va morir el 1996 als 102 anys, va ser deixeble de Rosa Sensat i va innovar força a nivell pedagògic, aprofitant que l'escola estava situada en plena natura. A finals de l'any passat, la Comissió de Nomenclàtor va aprovar la nova denominació de l'espai, seguint la política d'augmentar el nombre de noms femenins de carrers i espais públics de la ciutat.